Anaven al treball intens de les salines, quan els calia feina o bé un guany no tan curt. Pel vestit, pel posat coneixedors, seguint els vells camins cap al migjorn planer, cap a la blancor dura de l'estany. Eren els saliners, els qui deixaven la feixa improductiva, el fruit escàs, i cercaven per feixes d'aigua espessa, de blancs i purs terrossos feridors, de llum de foc que ofusca, una vasta collita mineral, la riquesa quallada amb sols d'agost, de la qual un bocí, una petita part, podia arribar a totes les mans que s'hi esforcessin. A mans necessitades que el treball endureix. Sí, l'illa demanava a la sal dels seus mars el rosegó de pa que els camps prims li planyien. L'endeutat, l'atrevit, l'inadaptat, el míser, el forçut, el fadrí que volia casar-se, duien el seu braó i el seu alè a la clara planura menjadora d'esforços. Mireu, formigues fosques contra la sal colpint-se, entre munts de costers enlluernats. Les colles diminutes amb el gran pes del dia. Cossos prims, nerviuts, acabant l'ampla feina, que l'estiu comença xuclant la humitat soma. Invisible treball sobre l'estany quiet. Cossos en escalada feixuga trafegats, figues seques i olives per a fer les forces, amb formatge d'ovella negre pa de mestall, i voltava els treballs, estenent-se tranquil·la, la càndida bellesa de gest indiferent, que acaba, blanc camí de sal cap a la costa, vora el lent balanceig arredossat dels vaixells, que banderes estranyes hissen al sol més clar. Sal de l'illa, amb la qual el seu nom arribava molt lluny, a terres blanques, més del gruix de la neu. Sal, en temps de misèria és riquesa dels illencs, abundosos només de sol, d'aigua marina, estanys on s'enterraven els seus segles d'esforços. Salines sempre fúlgides sota un vent d'altes mans. Veniu d'uns jorns remots, amb gens estranyes, a la llum i al treball dels saliners d'avui. Pagesos que canvien a penes llur ofici, cavadors dins la crosta dura de terra o sal, que el sou hi cullen, que cal pagar per a viure.